Encara que cada vegada hi ha més establiments que es dediquen al turisme rural, les llicències per a l'explotació dels espais d'aquesta tipologia no augmenten. El motiu, segons el mateix sector, és perquè són habitatges d'ús turístic que no compten amb la certificació requerida. La preocupació és creixent perquè mentre uns han de passar unes inspeccions rigoroses, els altres se salten tota la paperassa. Aquest és un tema que a nosaltres ens preocupa, a l'Associació de Turisme Rural, perquè nosaltres tenim una normativa molt estricta i ara resulta que qualsevol persona que té una segona residència en el camp o a la muntanya o en poblacions de menys de 2.000 habitants, ara hi pot fer un habitatge d'ús turístic i li posa el nom de rural quan en realitat tampoc el podria utilitzar. Des de l'entitat Turisme Rural Girona s'està estudiant la manera d'adreçar la queixa a la Generalitat per frenar l'auge d'aquests establiments sense llicència. Ja estem mirant a veure què s'hi pot fer perquè considerem que és una competència deslleial. El sector reitera que no es vol privar ningú de treure un rendiment de la seva propietat, però si ho fa, que compleixi la mateixa normativa. Les nostres cases han hagut de complir unes normatives molt estrictes, cosa que els habitatges d'ús turístic amb una simple cèdula d'habitabilitat ja poden funcionar. La problemàtica dels habitatges d'ús turístic és un greuge pel sector i malauradament està en auge arreu del territori.